Jo estic espantada, però espantada no, espantadíssima. I jo això? Encara no m'hi he posat, perquè aquesta gent ho fa molt bé. Ho fan molt bé, i fia-te't jo, això no, jo no me surt, això. No jo no me surt, mirau que ho fan de bé, per favor. No me surt, no me surt, jo no en sé, no sé si m'he d'atrevir, provaró, si no m'he d'atrevir, provaró. Això té pinta de ser divertidíssim, també t'ho dic. Jo per ara... No, s'ho estan passant bomba, però jo he de demanar a qualcú que en sàpiga a veure com va. Aquesta és l'altra per ell que en sap. Hola, com estàs? De quina manera podem arrencar? Bé, amem, fa molt de temps que fa zumba. Dos mesos. I jo ho trobo molt difícil, tu l'hi trobes? No. Tu creus que jo m'ho puc atrevir a fer-ho? Sí, és molt fàcil. Ah, sí, mem, ensenya-me'n, què he de fer? Bé, ara has de seguir els que estan enmig. He de seguir les monitores. Et secret, però per fer-ho bé, quina? Escoltar la música. Escoltar la música i dur ritme. Anar a ritme, no? Però és fàcil, però jo no sé si m'he d'atrevir a anar a ritme. Jo crec que si m'acompanyeu, digues, Victori. No, dic que fins ara, però és fàcil. Ai. Ara ho hem de posar en pràctica, clar. No hem de atropellar ningú. Jo, exacte, a qui li demanaré ara seran els monitors, perquè trob que són ells els que m'ho poden donar millor consell del món. Hola. Ui, què tal? Va bé. A veure, amem, me demanaven abans quin és el secret per ballar zumba bé. Pues nada, el truco está de ser feliz, unirse a la familia zumba y disfrutar. Però tu sues molt, eh? Sí. Cansa. Cansa molt. S'ha de tenir cap condició física especial per fer aquest esport? No, ninguna. Ninguna. Tu, tanto si eres muy delgado como si tienes que lo demás. Així com jo, amb un poquet de carneta. Está muy bien. Cualquiera puede venir a zumba, probarlo, se olvida de sus problemas. ¿Y quin benefici té? Pues aparte de que adelgazas, porque pierdes mucho, pues encuentras amigos, te unes a una familia donde hay compañerismo, te divierte, no solo es trabajar y cuidar de los niños. Clar que sí, clar que sí. ¿Y en quines edats se pot fer zumba? Porque veig que aquí avui a la plaça hi ha gent de totes les edats. Pues hay de todas las edades se puede. Hay zumba kids para los nenes, luego está zumba para los mayores, pero cualquier edad sirve. Hasta para los más mayores. Ah, sí? Sí. Però això no hi ha un risc que te pegui un infart? Perquè és que jo crec que me pegarà si m'hi poso. No, cada uno da con lo que puede. Tampoco tiene que ser tan bèstia. No fa falta que sigui superenergètic, perquè a vegades duis una energia brutal. A veure, mem, una cosa, Victòria, jo te faig una proposta. Jo no sé si ho he de provar o no. Tu balla, balla, balla. Balla que jo... Ah, mira, s'ha acabat la cançó. Te faig una proposta. Si arribam a 20 només, missatges en el nostre WhatsApp que demanin que jo balli zumba, jo el ballaré. Què t'apareix? Que estic segura que arribaran, no 20, 40. Ja ho veuràs, hauràs de ballar. Bé, jo el número no me'n record, però tu el recordaràs, digues, envia-ho. No, el recordava ara mateix. I que ballin a Mercè, jo ballaré. 625-368-853. Així és que ja ho sabeu, espectadors de Connexió Directa. Envia un missatge. Mercè balla zumba i jo ballaré. Ara per ara, me'n vaig per avall a veure si se m'aferra qualque cosa o observaré molt bé com ho fan. Aquí hi ha dues nines que s'ho miren, que crec que no ho han fet mai. Hola! Hola! Ai, petita! Hola! Vosaltres havíeu fet zumba abans? Sí! Vinga, men, com balleu? Ensenyeu-me com balleu. Vinga, Arbis! Mira-les com ballen, molt bé! És la meva germana. Arbis! El que deia la monitora és vera, això és una cosa per totes les edats. Jo espero que envieu tots aquests missatges i si els envieu, jo ballaré zumba.